Les ciutats, en l'època medieval, les ciutats eren emmurallades, són ciutats en continu conflicte, no? Aleshores, fins i tot a vegades amb dobles emmurallaments, el més tradicional de l'època romana i un segon emmurallament més fort de l'època medieval. Quan hi havia guerra la gent entrava a la ciutat, quan això es tornava era una reconstrucció constant, si hi havia guerra a vegades s'arrasava amb els barris de l'entorn que s'anava a reconstruir, això és un fenomen a Barcelona, a Girona, totes les ciutats emmurallades. És el moment en què, per sobretot a partir de canvi de segle, hi ha una modernització de l'armament molt forta que fa que primer, ja no hi ha el conflicte obert amb França, que era el gran rival, el gran conflicte, o les guerres entre Catalunya i Castella, això ja s'ha apaivagat. Aleshores, el que veuen és que la muralla és un estreny a la ciutat, és un corser que la té tancada, i és quan comença a haver-hi el discurs d'allò que diuen abajo las muralles, com un discurs regeneracionista. I això comença a 1860 i va tirant endavant.